Rei, Collado, a dalt, Mboula, Riqui Puig i Juan Fernández. A l'adjunt al Cornellà, que sempre ho diem, però val la pena repetir-ho, té moltes similituds tàctiques i de manera de nous incorporats a partir d'aquest mercat d'hivern. Mateu Morell, ex del Mallorca, i Adrià Guerrero, que torna al Barça després d'una bona estada a l'Adam. També el porter, Josep Martínez, que va fer un gran partit al camp de l'Espai. Envia pilotada llarga, intenta controlar-la Collado, se l'endú Juan Fernández. Aquest és Riqui, mitja volta de Ricard Puig, el noi de Matar. Té una miqueta més de sort Mateu Morell. Juga Riqui. Derbi la setmana passada a la ciutat esportiva Dani Jarque. Juga Riqui Puig, juga Juan Fernández. Àlex Collado, pilota cap a Riqui Puig, entra a línia Riqui, quina passada de Riqui, cap a Jordi Mboula, la topada de Jordi Mboula amb el porter. Passada cap a Jordi Mboula, aquí la tenim, gran passada de Riqui, Jordi Mboula que fa la diagonal, la toca, vol sortir a la contra, l'equip del Cornellà. Atenció, la pilota recuperada per Riqui, mitja volta de Riqui, bona maniobra de Riqui, toca la pilota per Oriol Rei amb Riqui Puig distribuint joc, Adrià Guerrero, de nou Juan Fernández, aquest és Riqui, entre línia Riqui, aguanta Riqui, molta densitat defensiva del Cornellà, serà difícil trobar. Mateu Morell busca la pilota cap a Riqui Puig, arrenca Riqui, continua Riqui, va fer bons minuts als últims, un equip que es troba molt a gust sense la pilota. Bona maniobra de Riqui, avança Riqui, continua Riqui, la passada de Riqui, l'ha tallat un jugador del Cornellà. Mitjos per Oriol Rei, rep Riqui, la finta de Riqui, la pausa que dona Riqui al noi de Matadepera, un golejador d'aquest equip. Toca Riqui, ben marcat Riqui, mitja volta de Riqui, a punt de perdre la pilota Riqui, falta clara sobre Riqui Puig. Li han fet de tot el petit mag del Barça. Ricard Puig. L'han agafat de la samarreta, li han fet una empenta. Li han fet de tot, però Riqui ja està preparat per mostrar-nos com es juga el futbol entre línies. Pilota per Adrià Guerrero, toca enrere Guerrero. Aquí està rebent Riqui, Riqui que fa la passada en profunditat, buscava la desmarcada dels dos puntes de banda, tan còmodes amb un bloc sòlid al darrere. Aquí està jugant Riqui, és difícil aquí trobar espais, ha de moure bé la pilota al Barça, Riqui buscava la passada. Com lluita Riqui per aquesta pilota, falta de Riqui, generós sempre en l'esforç. Defensiva, Raúl Baena, pressionat per Riqui, passada de Baena enrere cap a Ramon. Riqui que no es cansa de córrer, de pressionar, de lluitar cadet, com és el cas de Mateu Morell. Mboula s'ajuda amb Riqui, Riqui li torna a Mboula. Atenció a la bala, juga cap a Riqui. Mitja volta de Riqui, la finta de Riqui. Encara Riqui entre línies, canvi de joc. Els partits, però la veritat que ens dona bones sensacions Josep Martínez. Juga Juan Fernández, pilota que li cau a Riqui. Avança Riqui Puig, la demana Collado. Mitja volta de Riqui. Quina pausa que li dona el joc Ricard Puig Martí. Ara ha rebut un dia que no arribi amb molt de perill. Juga Adrià Guerrero, rep Riqui, mitja volta de Riqui, condueix Riqui amb aquesta elegància sensacional del noi de Matar. Continua Guerrero, toca pilota enrere per Riqui, la finta de Riqui, el dribbling de Riqui, aguanta Riqui, passa massa tova per Oriol Rei. Quin moviment d'Oriol Rei, que està fent un partidàs. Juga Riqui, mitja volta de Riqui. L'ex de l'FCB Escola ve a donar un cop de mà a Riqui. Uns 2 segons classificats o empatats al segon lloc. Juga Riqui, rep de Collado, encara Riqui. Busca la passada es llença al terra Morell. Falta. Ha aixecat la mà. Demanant disculpes Mateu Morell. El dribbling, la meravella davant el Cornellà. Has de ser un equip pràctic, perquè et deixa poc espai per al lluïment, perquè si no sempre arriben. Rep Riqui, aquí pot fer mal entre línia Riqui. Intenta avançar Riqui, ha perdut la pilota. Ha tingut una oportunitat el juvenil B del Barça en aquesta cursa. Juga Riqui. Bon retall de Riqui. Boníssima l'acció de Riqui. La passada espectacular cap a Adrià Guerrero. Adrià Guerrero entre línies per Collado. Mitja volta de Collado. Continua Collado. A veure qui inventa Collado. Collado per Riqui. Mitja volta de Riqui. Acció del joc. Te'l pot aprofitar per marcar un gol. I també a pilota aturada és un equip realment poderós.
una bona pedra de toc per aquest juvenil B del Barça, per aquest equip de Quique Álvarez, que fa de la paciència, del toc, de la manera de jugar Morell. Veurem si el Cornellà dona un passet endavant en quant a la pressió, recuperació de Riqui, vol marxar Riqui, quina passada per en 8 dianes. Vol recuperar la pilota Riqui, no hi ha arribat, que no, que es lleida l'avantatge. Riqui Puig, enorme, la passada cap a Juan Fernández. Atenció Juan, continua Juan, la passada per Riqui, no hi ha fora de joc, pot marcar Riqui, la centrada Riqui, en Boula, gol, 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 anul·lat. Gol anul·lat per fora de joc. Riqui Puig, que podia rematar, ha preferit fer la passada cap a Jordi en Boula, l'àrbitre, els jugadors del Barça, aquesta és la jugada repetida, aquí està en Boula. Jo ho veig molt justet, això, eh? Avança Collado, pilota per Juan Fernández, Riqui, l'entra en Riqui, però Juan Fernández protegeix bé la pilota, la deixa per Riqui, mira dreta i esquerra Riqui, acció de Riqui, com pressiona Riqui Puig, amb quin entusiasme, atenció a Riqui, corre Riqui, el retall que li ha fet el porter. Com anava Riqui i quin retall tan fi, que ha fet el porter. Jordi en Boula, Morell, pilota per Riqui, mitja volta de Riqui, com juga aquest nano. Falta sobre Riqui, i toca enrere per Òscar Mingueza, la pressió del Cornellà evita que Òscar la toqui bé, quin dribbling de Riqui, avança Riqui, que està fent una segona part formidable, continua Riqui, la deixa cap enrere per Moncho, Moncho i Riqui, Riqui i Moncho, que està fent un partidàs, juga Jordi en Boula, la deixa cap a Riqui, aguanta Riqui, continua Riqui, dins l'àrea, quin recurs tècnic per superar un rival, no ha pogut culminar la jugada, però fabulós, Jordi Suárez, surt molt bé, Òscar Minguez envia la pilota llarga, lluita Riqui, no ha pogut Riqui del Barça, Moncho, a veure la passada cap a Riqui, escurat a la banda dreta, la pausa de Riqui, intenta una passada, Riqui. El Barça faria bé de posar pausa, aquí estan per això interpretant-ho molt bé, teva, meva, meva, teva, Moncho Riqui, Riqui Moncho, un toc de qualitat de Collado, juga Juan Fernández, aquest és Riqui, aquest mig del camp del Barça és prodigiós, Moncho, Collado, amb Oriol Rei i Riqui, aquest quartet, aquest toca Òscar Mingueza, ve a rebre Riqui, Collado, condueix Collado, encara Collado, la passada cap a Riqui, entre línia Riqui, obertura interessant, partit que el Barça va mereixer guanyar. Riqui, en Boula, avança Riqui, continua Riqui, es deixa la pilota, reclamen falta els jugadors del Cornellà, no sé si era dins o fora de l'àrea, una falta que semblava prou clara, ara tampoc xiula aquesta falta sobre Riqui, el Cornellà que se'n va amb tot l'atac, el Barça que ara està patint ara el Barça, atenció a aquesta centrada d'Adrià Pinyol, cop de cap i empat el partit. Empat el partit. Rei, Collado, a dalt, en Boula, Riqui Puig i Juan Fernández. A l'adjunt al Cornellà, que sempre ho diem, però val la pena repetir-ho, té moltes similituds tàctiques i de manera de nous incorporats a partir d'aquest mercat d'hivern, Mateu Morell, ex del Mallorca, i Adrià Guerrero, que torna al Barça després d'una bona estada a l'Adam. També el porter, Josep Martínez, que va fer un gran partit al camp de l'Espai. Envia pilotada llarga, intenta controlar-la Collado, se l'endú Juan Fernández. Aquest és Riqui, mitja volta de Ricard Puig, el noi de Matar. Té una miqueta més de sort Mateu Morell. Juga Riqui. Derbi la setmana passada a la ciutat esportiva Dani Jarque. Juga Riqui Puig, juga Juan Fernández. Àlex Collado, pilota cap a Riqui Puig, entra línia Riqui, quina passada de Riqui, cap a Jordi en Boula, la topada de Jordi en Boula amb el porter. Passada cap a Jordi en Boula, aquí la tenim. Gran passada de Riqui, Jordi en Boula que fa la diagonal, la toca, vol sortir a la contra, l'equip del Cornellà, atenció a la pilota recuperada per Riqui, mitja volta de Riqui, bona maniobra de Riqui, toca la pilota per Oriol Rei amb Riqui Puig distribuint joc, Adrià Guerrero, de nou Juan Fernández, aquest és Riqui, entre línia Riqui, aguanta Riqui, molta densitat defensiva del Cornellà, serà difícil trobar. Mateu Morell, busca la pilota cap a Riqui Puig, arrenca Riqui, continua Riqui, va fer bons minuts als últims, un equip que es troba molt a gust sense la pilota. Bona maniobra de Riqui, avança Riqui, continua Riqui, la passada de Riqui, l'ha tallat un jugador del Cornellà mitjos per Oriol Rei, rep Riqui, la finta de Riqui, la pausa que dona Riqui al noi de Matadepera, un golejador d'aquest equip. Toca Riqui, ben marcat Riqui, mitja volta de Riqui, a punt de perdre la pilota Riqui, falta clara sobre Riqui Puig. Li han fet de tot el petit mag del Barça.
Ricard Puig. L'han agafat de la samarreta, li han fet una empenta. Li han fet de tot, però Riqui ja està preparat per mostrar-nos com es juga el futbol entre línies. Pilota per Adrià Guerrero, toca enrere Guerrero. Aquí està rebent Riqui, Riqui que fa la passada en profunditat, buscava la desmarcada dels dos puntes de banda, tan còmodes amb un bloc sòlid al darrere. Aquí està jugant Riqui, és difícil aquí trobar espais, ha de moure bé la pilota al Barça, Riqui buscava la passada. Com lluita Riqui per aquesta pilota, falta de Riqui. Generós sempre en l'esforç. Ofensiva Raúl Baena, pressionat per Riqui. Passada de Baena enrere cap a Ramon. Riqui que no es cansa de córrer, de pressionar, de lluita cadet, com és el cas de Mateu Morell. I en Boula s'ajuda amb Riqui. Riqui li torna en Boula. Atenció a la bala, juga cap a Riqui. Mitja volta de Riqui, la finta de Riqui. Encara Riqui entre línies, canvi de joc. Els partits, però la veritat que ens dona bones sensacions Josep Martínez. Juga Juan Fernández, pilota que li cau a Riqui. Avança Riqui Puig, la demana Collado. Mitja volta de Riqui. Quina pausa que li dona el joc Ricard Puig Martí. Ara ha rebut un dia que no arribi amb molt de perill. Juga Adrià Guerrero, rep Riqui. Mitja volta de Riqui, condueix Riqui amb aquesta elegància sensacional del noi de matar. Continua Guerrero, toca pilota enrere per Riqui, la finta de Riqui, el dribbling de Riqui, aguanta Riqui, passa massa tova per Oriol Rei. Quin moviment d'Oriol Rei, que està fent un partidàs. Juga Riqui, mitja volta de Riqui. L'ex de l'FCB Escola ve a donar un cop de mà a Riqui. Uns 2 segons classificats o empatats al segon lloc. Juga Riqui, rep de Collado, encara Riqui. Busca la passada es llença al terra Morell. Falta. Ha aixecat la mà. Demanen disculpes Mateu Morell. El dribbling, la meravella davant el Cornellà. Has de ser un equip pràctic, perquè et deixa poc espai per al lluïment, perquè si no sempre arriben. Rep Riqui. Aquí pot fer mal entre línies Riqui. Intenta avançar Riqui. Ha perdut la pilota. Ha tingut una oportunitat el juvenil B del Barça en aquesta cursa. Juga Riqui. Bon retall de Riqui. Boníssima l'acció de Riqui. La passada espectacular cap a Adrià Guerrero. Adrià Guerrero entre línies per Collado. Mitja volta de Collado. Continua Collado. A veure qui inventa Collado. Collado per Riqui. Mitja volta de Riqui. Acció del joc. Te'l pot aprofitar per marcar un gol. I també a pilota aturada és un equip realment poderós. Una bona pedra de toc per aquest juvenil B del Barça, per aquest equip de Quique Álvarez, que fa de la paciència, del toc, de la manera de jugar Morell. Veurem si el Cornellà dona un passet endavant en quant a la pressió. Recuperació de Riqui, vol marxar Riqui. Quina passada per en 8 dianes. Vol recuperar la pilota Riqui, no hi ha arribat. Que no, que es lleida l'avantatge. Riqui Puig, enorme! La passada cap a Juan Fernández. Atenció Juan, continua Juan. La passada per Riqui, no hi ha fora de joc. Pot marcar Riqui, la centrada Riqui. En Boula, gol, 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 gol. Anul·lat. Gol anul·lat per fora de joc. Riqui Puig, que podia rematar, preferit fer la passada cap a Jordi en Boula. L'àrbitre, els jugadors del Barça. Aquesta és la jugada repetida. Aquí està en Boula. Jo ho veig molt justet, això. Avança Collado. Pilota per Juan Fernández. Riqui. L'entra en Riqui. Juan Fernández protegeix bé la pilota, la deixa per Riqui. Mira dreta i esquerra Riqui. Acció de Riqui. Com pressiona Riqui Puig, amb quin entusiasme. Atenció a Riqui. Corre Riqui, el retall que li ha fet el porter. Com anava Riqui i quin retall tan fi que ha fet el porter. Jordi en Boula. Morell, pilota per Riqui, mitja volta de Riqui. Com juga aquest nano? Falta sobre Riqui. I toca enrere per Òscar Mingueza. La pressió del Cornellà evita que Òscar la toqui bé. Quin dribbling de Riqui. Avança Riqui, que està fent una segona part formidable. Continua Riqui. La deixa cap enrere per Moncho. Moncho i Riqui. Riqui i Moncho. Que està fent un partidàs. Juga Jordi en Boula. La deixa cap a Riqui. Aguanta Riqui. Continua Riqui. Dins l'àrea. Quin recurs tècnic per superar un rival. No ha pogut culminar la jugada, però fabulós. Jordi Suárez surt molt bé. Òscar Mingueza envia la pilota llarga. Lluita Riqui. No ha pogut Riqui del Barça. Moncho.